Esta Important per això, conferencia perquè si no, al final, comenzará a grabarse. fem d'una sessió de calma, fem una sessió de reaccions. Llavors, no és aquest el treball. El que sí que fem és una sessió d'incloure tot el que en aquest moment es presenti. Doncs perfecte. Sí. Vale? Sí. Llavors, perfecte, jo sé que n'hi haurà interferències, ho sé, ho sabem, perquè no vivim a un monasteri. Vale? Tant de bo. Inclús en els monasteris també passen cotxes de vegades, si passa algun cotxe o passa algun avió, m'enteneu? Sempre n'hi ha algun tipus d'interferència. I incloure això també ens farà estar més relaxades. Vale? Vale, d'acord. Perfecte, Natàlia. Irene, Àngela, Imma, Carme, alguna cosa a comentar de la vostra pràctica? Jo poca cosa, perquè a vegades faig de pràctica a la cuina. Si en aquell moment m'atabalo, si estic dreta, en aquell moment m'atabalo, paro i dreta em poso amb la respiració. Ah, vale. Sí. Estic 4 o 5 minuts, 4 o 5 minuts. I després continuo amb el que estava fent. Però hi ha moments que el cap se m'embota i dic, para, Àngela, para. I tal com paro, em quedo allà dreta i tanco els ulls i començo a respirar fins que em calmo una mica i després ja quan allò dic, bueno, va, continuem. Però molt bé, Àngela, has agafat el recurs de parar. Sí. Això està molt bé. És una molt bona pràctica, perquè t'adones que comença el bucle, no? Sí. Vale, molt bé. I poquet a poquet vas portant tu mateixa una altra vegada a la calma i a la tranquil·litat. Sí. No, ja no arribo a desbordar. O sigui, quan ja començo a veure que m'atabalo, automàticament l'Àngela para, tanca ulls i puc estar dreta a la cuina o puc estar on sigui. I allà mateix tanco els ulls i començo a respirar i a relaxar-me i quan ja veig que em passa una mica, tornem. Molt bé. Això és una aturada conscient, no? Deliberada. Sí. Molt bé. Ja no deixo que em desbordi, ja abans que vingui ja la veig venir i dic, stop. Perfecte. I has posat el recurs de la respiració, no? Sí. Molt bé. Sí, Me n'alegro. Perfecte. Molt bona pràctica. Imma, Irene, Carme, alguna cosa a comentar de la vostra pràctica? No, jo no. Vale. Irene, Carme, res? Vale. La Carme la tinc, no està aquí amb mi avui. Ah, no està aquí avui. Ah, vale. No, és que ara jo dic, no sé si s'ha connectat a casa seva, no sé, però no. Vale. Jo vaig ser, però no ha vingut. De moment no. Vale, doncs l'esperem aquí. Molt bé, el treball d'avui serà, hem treballat tot el tema de consciència de la respiració, escaneig corporal i el tema d'actitud, de com està la meditació. Avui hem fet un puntet o un input de treballar, incloure tot el que passi a la meditació. El que hem treballat, aquesta petita xerrada que he fet amb la Natàlia, si heu estat aquí, seria tot el que passi és part del present. O sigui, no li donem que si tinc més soroll o si alguna cosa m'atabala, no. El que passa està dintre de la meditació. Sí que podem atenuar o fer més suau el soroll, com per exemple la Natàlia, que diu que viu en un lloc una miqueta més sorollós, i ajudem a que l'ambient sigui més còmode, seria la paraula. Avui treballarem el tema del cos. Com és online, m'agradaria fer-vos una classe de ioga online, però crec que començarem per poquet a poquet, treballant la consciència del cos. Amb el mindfulness o l'atenció plena, una de les coses que es treballa és, i podem estar en l'atenció en el moment de que ens estem movent, i aquí entra la part de ioga. Cada vegada que tu estàs fent alguna cosa, normalment, encara que estiguis a l'ordinador, estàs fent moviments. El moviment del ratolí, el moviment del coll, el moviment de posar-te a la cadira, això és només amb el tema de l'ordinador. Però cada dia estàs movent-te.
i fem moltes coses de moviment. Amb el ioga, avui us ensenyaré dues postures que són dinàmiques. Primer, per relaxar el cos, i segon, per alliberar totes les tensions de l'esquena, sobretot de l'esquena. Per què? Perquè si tu alliberes la teva esquena, alliberes el sistema nerviós simpàtic. Us explico, tenim dos sistemes. Tenim el sistema nerviós simpàtic i el parasimpàtic. El sistema simpàtic és el que es connecta pel matí i es posa a funcionar. És el que ens activa. I el parasimpàtic, com diu la paraula, és el sistema que para el simpàtic. Que és el que quan estem en estats de meditació esteu en el sistema parasimpàtic. Esteu parant el que és l'activitat, sobretot de la ment. Llavors, amb aquestes dues postures que us diré que són de ioga, el que fem és començar a connectar amb el sistema parasimpàtic. Si feu això, a veure, amb el tema del ioga podem fer moltes coses. El que passa és que, com és online, anirem fent poquet a poquet. Però a mi m'agradaria que avui exploréssiu que el moviment de l'esquena, si és una esquena que està alliberada, que està liviana, que està ligera, us adonareu que estar en meditació o començar a fer atenció plena, ja sigui la respiració, escaners corporal, notareu que és molt més fàcil. Entonces, Irene, una pregunta, ¿estás por aquí? És més fàcil com? És molt més fàcil, Imma, estar en atenció plena i relaxada. Però abans d'entrar en la meditació formal, que és la que feu, la que sempre fem quan estem aquí, el que és important és adonar-te dels teus moviments d'esquena, que ara us ensenyaré com va, i de relaxar el cos des del que és la part del melic fins a dalt, sobretot la zona d'aquí de cervical. Si això ho sapigueu fer i ho veureu, són 3 minuts per relaxar això, veureu que al moment que us fiqueu a fer l'atenció plena, la pràctica, esteu molt més relaxades. I per això avui us ensenyaré dues postures de ioga, de moviment, que són molt efectives inclús pel tema de l'ansietat, per treure l'ansietat. El que us dic, al final del ioga tenim, us podria donar una classe de ioga, però m'agradaria primer que experimenteu això, aquestes dues postures que us relaxaran el cos. I una altra cosa és agafar recursos que avui per avui amb el tema del YouTube tenim, no sé si ho he fet alguna vegada, però podeu fer classe de ioga i us sortiran tantes classes de ioga. Jo us recomanaria, si voleu apuntar, és una youtuber que si poseu yoga per a principiantes i poseu Canal Bienestar, és una noia que és molt suau a l'hora de dividir la classe, i són classes de 20 minuts, 25 minuts, 30 minuts, que no és de molt temps, que tens que estar molt temps fent ioga, i és un ioga molt suau. I jo crec que per lo que us podria ajudar al fer aquest tipus de ioga, no és un ioga molt extremista, de grans postures, no. Al final el ioga seria portar la teva atenció al teu cos en el dia a dia. En la mida que tu vas treballant el moviment conscient, veuràs que a poquet t'adonaràs en el dia a dia de què està tenso i què està relajado en tu cuerpo en el dia a dia. Perquè així el que passa normalment és que anem i al final què passa? Doncs ens carreguem molt. Si tu tens una rutina d'una miqueta de cos i una miqueta de meditació, això poquet a poquet ho aniràs portant tu al teu equilibri, tant de cos com de ment. Per aquí va el tema del treball d'avui. Alguna pregunta? Soc Irene, sí que estic aquí, Hola, Irene, que t'havia... Hola. Hola.
Ai, hola, Carme. Irene, que comentava que avui treballarem una miqueta de dos moviments que són, per mi, claus per entrar a meditació de forma més còmoda. Són dos moviments de ioga que estan entre el Hatha Yoga i el Kundalini Yoga. Són dos tipus de ioga. Llavors, tu quin tipus de ioga feies, Irene? Doncs jo ja fa un any que vaig deixar de fer... Bueno, faig a casa cosetes. Vale. I te'n recordes més o menys de quin ioga és? Hatha Yoga, Kundalini Yoga, Iyengar Yoga? No, el Hatha Yoga. El Hatha. Vale, perfecte. Sí. Doncs avui treballarem aquestes dues postures. Us en recordeu que al principi, quan comencem sempre a fer una meditació, us en recordeu que sempre us dic, la primera fase és relaxar el cos, no? Doncs avui farem la relaxació del cos, però en moviment. Esteu preparades? Sí. Em vegeu bé? És que estic a una altra casa i dic, no sé si em veieu bé. Jo crec que sí, no? Perfecte. Fixeu-vos, el moviment és el següent. Comença com si comencessis a fer la meditació normal. L'únic que faràs és que posaràs les mans a les cames, i el moviment és aquest. Em retiro perquè em veieu una miqueta més. Agafo aire, obro el pit, exhalo i em poso en xepa. Agafo aire, trec el pit i exhalo. Això ho pots fer tenint dues formes. O ho fas entre 2-3 minuts o ho fas 108 vegades. Amb aquest moviment ja començarem a treballar el que he dit abans. Serà a connectar el sistema parasimpàtic i a desconnectar el sistema simpàtic. El que necessitem per estar en calma és connectar amb el parasimpàtic. Avui ho provarem i us deixo a la vostra elecció. O ho feu durant 2 o 3 minuts o 108 vegades. En uns més o menys, a veure, apunteu aquí, en uns 3 minuts, jo el que faré és tornaré a connectar amb vosaltres i el que vull és que vosaltres exploreu què us passa quan feu aquest moviment. Ho pots fer més o menys ràpid, el que tu necessitis, però el que és important és que obris ben el pit, la zona de la xacra del cor, i a l'exhalar que siguis xepa. D'acord? Així el que farem serà fer una tensió i relaxació de l'esquena. Us deixo durant 3 minuts i tornem. Vinga, explorem. Fins ara. Recorda't d'inhalar aquí, quan obres el pit, i exhalar quan tanques. Inhales i exhales. Inhales i exhales al teu ritme. I la respiració pot ser pel nas i boca o per nas, el que tu vulguis. I que tinguis la sensació d'obrir bé el pit i d'agafar aquesta xepa conscient. És a dir, és important l'exhalació. I te vas adonant que si el teu cos demana una miqueta més de velocitat, li dones. Que et demana més tranquil·litat, li dones en aquest moviment. I tu te'n vas anant obrint i tancant. Obrint i tancant. Al teu ritme. I adona't que el teu moviment et connecta amb la teva respiració. Pots estar atenta al moviment i a la respiració? Adona't que és una pràctica, poquet a poquet ho aniràs integrant.
Vinga, estem a l'últim minut. I adona't si el teu cos necessita anar més ràpid o anar més lent. Escolta el teu cos, a veure què necessita. Venga, estamos a los últimos segundos. Muy bien, i al acabar, inhala. Retén una miqueta la teva respiració i exhala suau pel nas o per la boca, el que tu vulguis. Tanca els ulls un moment i observa aquí ara com estàs. Molt bé, i obres els ulls. Aquest seria el primer moviment. Adona't si ha canviat alguna cosa, si alguna cosa està una miqueta més relaxada de la teva esquena, del teu cos. I anem a l'altre moviment. Fixeu-vos, el moviment és aquest. Poso les mans aquí als ombros, sí? I és important la respiració. A l'esquerra inhalo i a la dreta exhalo. I vaig fent aquest moviment com de torsió, sí? Inhalar, izquierda, exhalar, derecha. I ho fas també 108 vegades o 2 o 3 minuts, el que tu vulguis. Inhalar a izquierda, exhalar derecha. És important això, perquè en l'exhalació és quan connectem amb el sistema parasimpàtic. Vinga, quan vulguis. Pots tancar els ulls o amb els ulls oberts, però adona't del moviment del teu cos i si estàs present aquí ara, en la inhalació i l'exhalació. I adonar-te si el moviment del teu cos, escolta el teu cos si necessita obrir més a l'esquerra o tancar més a la dreta. Adona't aquest moviment. I estàs aquí ara, en presència, i segueix aquest moviment. I adona't de fer el moviment el més suau per tu. És a dir, no estem aquí per fabricar dolor, al revés. Estem aquí per alliberar totes aquestes tensions del cos i de la ment. I com estem en meditació en moviment, el que faràs ara és adonar-te si la teva ment et diu alguna cosa i tu segueixes amb el moviment del cos. És a dir, posem l'atenció en el cos. I fas aquest moviment suau i et cuides en aquest moviment. Són 2 o 3 minuts o 108 repeticions. I passi el que passi, estàs en meditació en moviment i te n'adones que si la ment parla o passa algun tipus d'input, és a dir, de soroll,
olfatiu, un altre tipus d'input a la teva ment que se n'adona, perfecte. Tu segueixes en el teu moviment. Vinga, estem als últims segons. Escolta si el teu cos vol anar més ràpid o més lent i ajuda-li en aquest moviment. Però sobretot cuida't en el moviment. Molt bé, inhala al centre, fas una petita retenció i exhala per nas o per la boca de forma suau. Relaxa el teu cos. I adona't aquí ara de com estàs, quines sensacions tens al teu cos. I poquet a poquet vas obrint els ulls si estens tancats. I paro per veure com ha anat. Són dues postures molt bàsiques, però són dues postures molt importants pel dia a dia. Perquè quan carreguem esquena. Com ha anat? Bé, t'has quedat congelat, eh? Jo? Sí? Sí, Doncs aquí estic en moviment. jo et tinc congelat. Bé, ens ha agradat. A mi em costa més cap a la dreta perquè tinc mal i una contractura a la dreta també. M'he donat compte que tinc contracturat. No t'havies adonat? Però m'agrada. No t'havies adonat que estava contracturada? Bueno, sí, però clar, ara més perquè em costa girar, saps? Fer el giro. Molt bé, Natàlia, com ha anat, Irene? Bueno, bé, costa, costa una mica. Vale? Els braços fan mal i l'esquena també costa. Jo no tinc més càrrega el que és l'esternón. Sí, Què? Que noto més càrrega el que és l'esternón. Vale. Irene, alguna cosa a comentar d'aquestes dues postures? No, bé. Vale. Alguna de vosaltres ha sentit com alguna part del vostre cos, de l'esquena o del cos en general, ha fluixat una miqueta? Sí, la zona d'on llúpol sostenidor, que és mig esquena, una mica més lleugera. Vale. Has pogut sentir, ¿no? Esta ligereza, ¿no? Un poquito más. Perfecte. Vale. Jo faig aquestes dues postures, les faig cada dia. I us asseguro que la sensació de tenir l'esquena alliberada és clau. Perquè no sé si us adoneu que cada vegada que tenim algun tipus de dolor, normalment, si no són genolls, normalment és la zona de l'esquena. Pot ser la zona lumbar o la zona cervical. La zona lumbar és la zona de la por, des del punt de vista de psicologia corporal. I la zona cervical és la zona del control. En aquest moviment el que fem és alliberar tota la zona de la por i la zona del control. Aquest seria el preàmbul de fer un treball corporal conscient cada dia. I el que us dic, ja a partir d'aquí fer el que el vostre cos us demani des del punt de vista d'esport, algun tipus d'esport. Jo sempre recomano el tema del ioga perquè per mi el ioga és més complet, però cada persona és un món. Digue'm. Jo faig pilates. Molt bé, també. El pilates ve del ioga, Imma. Sí. Perfecte. Abans no sabia aguantar una classe de ioga pels nervis, no. Era com si no fes res i llavors, en vez d'estar a la classe de ioga, estava pensant tinc que sortir, tinc que anar a comprar, tinc que estendre roba, tinc que fer i no em anava bé. Però ara amb l'edat em va més bé
pilates. Vale. Ioga no sé algú que faci. Cadascú és això, Imma, que trobi el seu punt per treballar el cos. Vale? Hi ha gent que treballa a natació i la natació és Sí. un gran esport La també, Carme per fa mi és bestial, no? Perquè t'allibera. Però enteneu una miqueta la pràctica, no? La pràctica és per anar a meditacions més profundes i a més calma, a més profunditat de calma, necessitem, el primer pas és alliberar el cos. Vale? Molt bé, alguna cosa a comentar? I si no ja avui farem una sessió de 20 minuts de meditació. Si no teniu, farem una miqueta tot el que hem fet amb el tema del cos i amb el tema de la ment. Alguna cosa? No. Perfecte. Doncs anem a fer el resum de tot. Primer farem el moviment d'obrir i tancar, moviment de torsió, vale? Al final seran 2 o 3 minuts o 108, si tu vols comptar també. Una cosa que té bona de comptar 108 repeticions és que estàs atenta, estàs molt atenta al moment present, vale? O 2 o 3 minuts, tu pots mirar tu el tema del temps. I després anirem a la meditació que fem sempre, vale? Però avui farem tot l'escaneig corporal complet. Molt bé. Vale? D'acord? Vale. Vale. Comencem amb agafa la teva postura, posa't còmode, si vols, cadira, i si no, al terra, el que tu vulguis. Aquí a cadascuna de vosaltres el que estigui més còmode. Molt bé, adona't que aquí ara la teva intenció amb aquesta sessió és posar l'atenció plena en el present. Vale? I començarem a relaxar el cos, sí? Com amb el moviment d'inhalar i exhalar, obrint el pit i relaxant l'esquena, obrint el pit i relaxant l'esquena. Comencem. Pots estar amb els ulls oberts o tancats. Si vols estar amb els ulls tancats, et recomano que posis l'atenció a la zona del front, sí? A la zona del entrecejo. I allà fas el moviment d'inhalar i exhalar i la teva atenció mental està allà, al teu ritme. Ara adona't d'inhalar, sentir com s'obre el pit i a l'exhalar com relaxes l'esquena, al teu ritme. I passi el que passi per la teva ment o passi el que passi fora de tu, te n'adones si segueixes el teu treball corporal d'obrir i tancar i flexibilitzar l'esquena. I te n'adones del que va passant en el moment present, però la teva atenció està en el moviment i en obrir i en tancar. Tu decideixes posar l'atenció i l'energia en el moviment d'obrir i tancar.
Muy bien. Inhala al centre. Fas una petita retenció. Sents una miqueta aquesta tensió del teu cos. Aguantes uns 5 segons, més o menys, i exhala pel nas o per la boca, el que tu desitgis. Ja dona't aquí ara del teu estat. Molt bé, seguim. I comencem amb la torsió. Recorda't, inhales a l'esquerra i exhales a la dreta. Inhales a l'esquerra i exhales a la dreta, al teu ritme. Si estàs amb els ulls tancats, porta la teva atenció a l'entrecejo i que el teu moviment sigui un moviment amb fluïdesa. Que no sigui... Intenta trencar la rigidesa i que sigui fluid, com si estiguessis ballant. I ets conscient de la inhalació a l'esquerra, exhalació a la dreta i de cuidar-te en el moviment. No tens que forçar res, al revés. Tens que gaudir del moment. I com si poguessis ballar amb aquesta torsió. Recorda de posar els braços tant com jo els tinc posats i no més avall, sinó aquí no fem res. Aquí no n'hi ha... El moviment està aquí, a dalt, a 90 graus, als teus braços. Vinga, estem als últims segons i adona't de moure amb fluïdesa. Balla amb aquest moviment. Venga, 5, 4, 3, 2, 1 i sempre acaba amb una inhalació. Aguanta la postura, fas una petita retenció de 5 segons, sents la teva energia i una miqueta la tensió de la retenció i a l'exhalar relaxa el teu cos. Acomoda el teu cos a la cadira, tanca els ulls i comencem amb la meditació. Adona't si encara n'hi queda algun tipus d'incomoditat al teu cos. I anem al primer pas. Exhala per la boca qualsevol tipus de tensió que encara quedi o d'incomoditat. I vas alliberant de forma conscient si encara queda algun tipus de tensió. Relaxa les caderes, relaxa el cos. I amb la intenció d'estar present, posa-li presència a la teva respiració i adona't de com el teu cos agafa aire i com el teu cos buida l'aire. I ara sí, ajuda el teu cos a agafar aire.
i ajuda el teu cos a deixar a l'aire, però sempre des de la suavitat. I ja saps que vindran altres estímuls mentals, auditius o d'altres sentits. Perfecte. Tu segueixes amb l'atenció perquè vols, has decidit posar l'atenció a la teva respiració. Ja sabràs que la ment de vegades se'n va, és al seu lloc, de vegades pensarà, és al seu lloc, fabricarà pensaments i imatges. Retorna a la teva inhalació i exhalació. I deixa de lluitar en la teva ment i en el teu present i accepta la teva ment, els seus pensaments i el teu present. I estàs ahí acompanyant a la teva respiració de forma suau i amable. Adona't si pots relaxar una miqueta més el teu cos, relaxa la boca, el coll i l'esquena. I tot el que surti li dones la benvinguda, però segueixes el teu procés de consciència de respiració. I comencem amb l'escaneig corporal. Porta la teva atenció al cap. I adona't aquí ara la part alta del teu cap. Què sents allà? Sents fred, calor, formigueig, tensió, relaxació. Adona't del que aquí ara n'hi ha en aquesta part del cos. Porta la teva atenció al darrere del teu cap. I adona't quines sensacions o sensació estan presents aquí ara, en aquesta zona. Tu decideixes posar l'atenció al front i adona't com està el teu front avui. Està fred, calent, aquí ara. Amb tensió, amb relaxació, amb formigueig. I deixa que vinguin les sensacions. I si no venen no passa res. Queda't allà, a veure què passa. Tu decideixes portar la teva atenció als ulls i comença pel dret. Quina sensació o sensacions tens aquí? De tremolor, de tensió, de relaxació, formigueig, o un altre tipus de sensació, la que surti. I tu estàs ahí atenta. I el que passa està bé, li dones la benvinguda i ho deixes. I fas el mateix amb l'ull esquerre. I estàs fent l'escaneig corporal. I tu decideixes posar l'atenció al nas. I adones quina sensació tinc al nas.
I si la teva ment se'n va a una altra cosa que no sigui el nas, somrius i retornes al teu objecte de meditació, que en aquest moment és el teu nas. I te n'adones de com està la zona dreta de la teva cara, el pòmul dret, i te n'adones del pòmul esquerre, i adonar-te si està present. Ah, doncs mira, ara n'hi ha fred. Ah, mira, n'hi ha escalfor. Ai, mira, està tremolant. Ah, mira. I te n'adones. De que sigui el que sigui, està bé, està bé. I decideixes portar la teva atenció als llavis i te n'adones. Estan secs, húmids, estan apretats, relaxats. Et recomano que els separis una miqueta. I decideixes portar la teva atenció de forma suau, tranquil·la, a la teva barbeta. I experimentis el que experimentis, practica l'acceptació. I portes la teva atenció a l'orella dreta i observa aquí ara. Què fenomen sensitiu està allà? Escalfor, de fred, de tensió. Sigui el que sigui, estàs atenta. I estem a l'orella esquerra. I poses en marxa la pràctica d'observació sense fer res amb el que n'hi ha. I et relaxes amb el que n'hi ha. I estem ja en la zona del coll. La zona del coll darrere i endavant. I veus tot aquest cercle de la part de davant, del teu coll, la part de darrere, les cervicals. I què sents ahir? I òbviament si en alguna zona que estàs passant sents una miqueta de tensió, relaxa. I anem a l'ombro dret, fins al colze dret, i n'adona't. Quina sensació tens allà? O sensacions? I des del colze vas baixant poquet a poquet i observant si hi ha sensació o sensacions fins a la mà, fins als dits. I te n'adones d'aquest camí. És un camí que acaba als dits, sentint els dits, la palma de la mà, el dorso. I vingui el que vingui, ho acceptes. Deixes que sigui. I comences amb l'ombro esquerre fins al colze. I estem amb l'escaneig complet avui. I estàs en aquesta zona aquí ara. Tu poses l'atenció selectivament allà. I des del colze vas baixant poquet a poquet fins als dits. Adonant-te, mira, aquí sento fred, aquí sento escalfor. Aquí no sento res, si no sents res no passa res. Et quedes un moment, si surt alguna cosa i si no, segueixes el teu camí. I passis el que passi dintre d'aquest espai del teu cos, somriu. Estàs treballant la no reacció a el que passa. Estàs treballant la calma a el que passa. I estem ja a la zona del pit i a la zona de l'abdomen. I adona't de com està el teu pit avui, què sents allà.
Si està fred, calent, en tensió, en relaxació. I tu estàs atenta a aquest fenomen o fenòmens sensorials. I te n'adones també de la zona de l'abdomen. I te n'adones del moviment d'aquest abdomen a l'inhalar i a l'exhalar. I aprofita per relaxar una miqueta més. I anem a l'esquena, a la part mitja de la teva esquena, a la zona dorsal. I te n'adones. Quina sensació o sensacions tens en aquesta zona. I decideixes portar la teva atenció a la zona lumbar de la teva esquena. I te n'adones aquí ara. Què sento allà? I òbviament si és tensió, exhala per la boca i treus i relaxa aquesta zona. I més enllà d'allò, pot ser escalfor, formigueig, un altre tipus de sensació. Sigui el que sigui, estàs atenta. I comencem ja amb el gluti dret, i del gluti dret fins al genoll dret, i te n'adones com està aquesta zona del teu cos. Què sents allà? I des del genoll fins al turmell del peu dret, i te n'adones aquí ara. Què sents tu? Quina és la teva vivència, experiència corporal ara? I comences a explorar la planta del peu, els dits, l'empeine del peu dret. I anem al gluti esquerre fins al genoll. I te n'adones de quines sensacions o sensacions tens allà. Sense judici, sense fer res, només te n'adones. I des del genoll fins al turmell del peu esquerre. És com que vas baixant pels bessons, per la tíbia, i te n'adones, aquí sento, aquí no sento, no passa res si no sents. Posa la teva atenció allà i espera que surt alguna bé, que no passa res, però estàs atenta a on tu vols estar atent. I comences a explorar la planta del peu esquerre, els dits, i ara porta la teva atenció als dos peus a la vegada. Ho pots sentir? I porta la teva atenció a les tíbies i als bessons de les teves cames. Ho pots sentir? Si no et sents a la vegada no passa res, està bé. I fas el mateix amb els genolls, a les dues cames. I en les dues cames fins als glutis. I pots sentir la teva esquena en la seva totalitat. I tota la zona de l'abdomen i el pit.
Ho pots sentir? I pots sentir les dues mans a la vegada? I comença a pujar fins als ombros, els dos braços. I comença a posar la teva atenció al coll per davant i per darrere. I pots sentir el teu cap en la seva totalitat. Imagina aquí ara que comença a gotejar, poquet a poquet, una gota al teu cap d'aigua i cada vegada cauen més gotes d'aigua. I allà on arriba l'aigua, el teu cos es relaxa. I aquesta gota es va obrint pel teu cap, pels ulls, les orelles, el nas, per la boca, per la cara, i va caient aigua. Allà on arriba l'aigua, tu sents que et relaxes. I sents com cada vegada va caient més aigua, és una aigua de temperatura molt còmoda, i vas sentint com va també caient pel teu coll, per la teva esquena, i allà on arriba l'aigua tu sents més i més relax. I va caient per davant del teu cos, fins al melic, als ombros, a les mans, i allà on arriba l'aigua tu sents més i més relax. I va caient més l'aigua, i arriba als teus genolls, als teus peus, i va baixant. I allà on arriba l'aigua tu sents més i més relax. I finalment portes la teva atenció una altra vegada a la respiració. I la teva atenció al front. I fabriques una pantalla mental de moments de calma de la teva vida, de moments de felicitat de la teva vida. I tu passes per la teva ment. I te n'adones que tot això ho has viscut tu. I comences a sentir aquests pensaments al teu cos. I comences a sentir aquesta energia mental positiva en el teu cos. I porta't aquesta felicitat, aquesta calma al teu cor. I comença a sentir aquesta energia.
Practica una maravillosa sonrisa. Y respira la felicidad. Respira el bon rotllo. I poquet a poquet retornes una altra vegada a la teva respiració, al teu cos, a sentir el teu cos com està aquí ara. I vas fent petits moviments amb les mans, amb el coll, a moure el cos com tu necessitis i obrir els ulls poquet a poquet, amb calma, amb el mantra, en calma. I tornem aquí, a aquest present. I bona tarda a totes. Bona tarda. Hola. Com ha anat? Alguna cosa a compartir? Sí, jo he vingut d'un viatge fantàstic. Has pogut A estar mi m'ha agradat atenta, molt. Àngela, Natàlia? M'ha agradat molt. Hem fet una sessió... Ja anem cada vegada posant més cosetes, perquè Sí. anireu. Molt intens. Avui sí, ha sigut profund. Sí. Com ha anat, Imma? Bé, però m'han tocat el timbre, portar-s'ho al garàs. Aquí no hi ha clau. Quasi. El home s'ha deixat la clau, després portar-s'ho que entra al cotxe. On he deixat el meu cotxe perquè entra el meu a darrere i bueno, una mica així, però bé. S'ha ficat la vida, no? S'ha ficat la vida. Sí, sí. I la meva banda dreta està una mica fotuda. Vale, molt bé, no? Quan facis el moviment aquest que hem après, aquests dos moviments, treballa una miqueta per relaxar aquesta zona. Vale? Lumbars, tot la banda dreta la tinc malament. La planta del peu també malament, el taló, punxades, malament. La banda dreta malament. En el moment que estàs en meditació, Imma, el que tens que fer és primer alliberar el que hem fet, vale? I després adonar-te que això, en la part del cos, en aquesta part del cos n'hi ha tensió. En el moment que tu pots estar atenta a aquesta tensió en meditació i no fas res amb ella, anirà relaxant-se. Vale? És com que no tenim que fer res, tenim que observar la tensió. I a la vegada que observem la tensió, deixem que sigui i veuràs, amb la pràctica, que la tensió se'n va. O sigui, no tenim que lluitar perquè això es relaxi, sinó farà el procés de tensar-se i el procés també ho farà el cos només en l'observació, amb la calma farà el procés de relaxar-se. Molt bé. Irene, com ha anat? Molt bé, moltes gràcies. Perfecte. Molt bé, doncs avui incluïm el tema del cos. Recordeu-vos de posar aquests dos moviments en el vostre dia, si podeu. Ho notareu en el dia a dia i en el cas que estigui una miqueta descarregada sempre ho podeu fer, no? Aquest moviment d'aquí, el de torsió. I després aneu a meditar. Algun dubte, alguna cosa? No, avui tot fantàstic, de veritat. Quin viatge. Que bueno, Àngela. Perfecte. On has estat? On t'has estat, al viatge? No ho sé, dintre del meu més relaxada i tranquil·la que mai. Ai, Carme, com t'ha anat, tu? Mira, no sé per què, però... Carme, com t'ha anat? Bé, a mi no m'ha fet mal res, estava superbé. Home, ja. I no Quina sort.
Notava una cosa aquí El front. al front, com si tingués, no sé, com si tingués una pressió però molt suau, molt bé, per això. Un No formigueig, sé, no? no, com si algú em posés la mà així a sobre, no sé, una sensació, però bé, bé. Bueno, No sé. la història és que cada vegada que comenceu el viatge de la meditació, de l'atenció plena, viureu coses i no sempre són iguals. ¿Vale? Un dia viureu un plaer i una sensació de comoditat que dius, uau, això mola. ¿Vale? I un altre dia et fiques i dius, mare meva, si és que em fa mal aquí, si és que em fa mal allà, si és que la ment no para, si és que no... I això és una altra experiència. La diferència entre una i altra és que és la ment com reaccioni. M'enteneu? A una li agrada perquè són experiències i sensacions xules i quan hi ha dolor o la ment està molt excitada, això no ens agrada. Però que sapigueu que les dues estan dintre de l'experiència de la meditació. Llavors, en el moment que jo faig la inclusió de les dues és quan estic en calma. Perquè tot això, el que fa la meditació i l'atenció plena és que surti. Res més. El que tenim que veure és el que surt. I què tenim que fer amb el que surt? Res. Vale? Una altra cosa, i això sí que és un detall, és que si et fa mal alguna cosa, òbviament, surts d'això, si et fa molt mal, m'enteneu? El que em fa molt mal, sortiu, relaxeu i comenceu de nou. Vale? No és qüestió de castigar-se. Vale? Però sí que al final són experiències agradables o desagradables. I nosaltres què posem? Posem una actitud neutral. Vale? I això anirà netejant el cos i netejant la teva ment. Vale? Per estar en pau, que és el que busquem. Vale? Bueno, pues res, us convido a que practiqueu, vale? És un plaer cada tarda de dilluns estar amb vosaltres i Igualment. ens veiem el dilluns. Que vagi bé la setmana. Igualment. Gràcies. Adéu. Que vagi bé. Gràcies, igualment. Adéu. Adéu.